Hola, bon dia a tothom. Benvinguts en aquest nou seminari web de com podem personalitzar serveis públics a través de la intel·ligència artificial. Primer de tot, molt agraïts, per una banda, als ponents, en el David Osimó, l'Auxi Cerrillo, la Clara Velasco i la Núria Espuny per haver acceptat la nostra invitació. I després també molt agraïts per les més de 400 persones que us heu inscrit i els que vindreu després, quan el vídeo estigui enllaunat, a veure o escoltar aquesta jornada, que la veritat és que promet ser molt interessant. Promet ser molt interessant perquè a més l'hem pogut seguir des de fa molt de temps. Part d'aquesta jornada o part d'aquest coneixement que avui aboquem aquí surt del pla de recerca de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, i la veritat és que hem pogut anar acompanyant, per sort, en els investigadors en aquest exercici de veure en quin punt està la intel·ligència artificial a nivell tant teòric com pràctic i en quin punt o de quina manera pot empaltar-se amb la millora de l'administració pública. En aquest sentit, el gran producte que també tindreu penjat és la guia per la personalització dels serveis públics a través de la intel·ligència artificial, de manera que podreu gaudir no només de la xerrada que tindrem ara amb els experts, sinó d'aquesta guia de com incorporar-la. Només voldria fer dos apunts sobre per què es fa la recerca d'aquesta manera, tot i que potser sembla molt obvi per la gent que està ara mateix escoltant-nos, però la idea de que aquesta recerca sigui translacional, que realment tingui un impacte, que dilluns, quan arribem a la feina, diguem, i jo què n'haig de fer d'aquesta recerca, la idea sobretot és aquesta, és en el moment on es planteja un gran repte que hem de solucionar, que necessitem uns experts de l'acadèmia que ens ajudin a respondre, incorporar les persones que després l'hauran d'anar-lo fent servir, que hauran d'incorporar aquestes recerques, els resultats en el seu dia a dia, i assegurar-nos això, que no només les respostes, sinó que les preguntes que es fan als investigadors són rellevants per després abocar-les a la societat. Hi ha una segona qüestió, més enllà de per què fem la recerca així, i és que l'administració o l'acadèmia es personi en alguns debats que de vegades sembla que ja estiguin resolts per la tecnologia. Hi ha els tecnòlegs o fins i tot les empreses privades que s'aboquen a fer una sèrie d'innovacions, unes recerques, tenen una visió que sovint és parcial per seu propi punt de vista, i creiem que és essencial que, sobretot quan té un impacte en allò públic, l'administració i qui vetlla per allò col·lectiu es presentin en aquests debats, es personin amb la seva pròpia veu, amb les seves pròpies necessitats i amb el seu propi punt de vista per dirigir o com a mínim per complementar com s'han de tenir aquests debats, i que no hi hagi només una visió, sinó que n'hi hagi moltes. En aquest sentit, lliguem la qüestió del govern obert, de ser oberts, de codissenyar serveis públics, de codissenyar solucions entre sector públic i sector privat, i al revés, en aquest cas també entre sector privat i sector públic. Voldria només tancar aquesta qüestió veient que, i amb això començaré a presentar en el primer ponent, amb el David Osimo, dient que aquest és un debat que sembla que sigui relativament recent, que fa molt poc que estem amb això, però precisament amb el David Osimó i amb Agustí Cerrillo coincidíem ara just fa 13 anys, el 2008, en un moment on teníem un debat semblant, que era, sembla que ja tenim un govern electrònic en marxa, la llei d'administració electrònica de l'estat espanyol era del 2007, i el 2008 semblava que teníem en marxa una primera part, però ens s'obrien nous interrogants. Llavors era el començament de les xarxes socials, el gran auge de les xarxes socials era el 2008, i ens fèiem una propera pregunta, que era, i ara què? Quan ja teníem una llei d'administració electrònica que sembla que ho resol tot, venen les xarxes socials, ve la web 2.0, ve el que llavors dèiem, el govern 2.0, i ens preguntàvem, i insisteixo, coincidíem tots tres, l'Agustí Cerrillo, el David Osimo i jo, en un congrés a la Universitat d'Obert de Catalunya, per pensar què venia ara, no? En certa manera, tenim ara mateix la sensació d'estar en un canvi d'etapa, i tenim intel·ligència artificial, tenim eines com la distribució d'identitat, la distribució del que suposa les transaccions amb blockchain i amb tecnologies d'aquest tipus, i estem fent-nos, en part, aquestes mateixes preguntes, però uns quants anys després. En aquest sentit, és una sort tenir el David Osimo amb nosaltres, que ara mateix és el director de recerca del Lisbon Council, que és un think tank a Brussel·les, que en aquests termes és molt antic, és el 2003, i el David segueix fent aquesta mateixa feina que quan ens vam conèixer feia a l'IPTS de la Comissió Europea, que és repensar, en aquest cas, com l'economia de les dades, les mitjans digitals, etc., impacta en les noves maneres, potser ja no de governar-nos, sinó d'organitzar
la manera de governar-nos, no? És a dir, allò que a vegades en diem la governança. És en aquest sentit que volem que el David ens faci aquesta primera conferència o aquesta primera aproximació, i és com està canviant la manera d'això, no només de fer els governs, sinó de la governança, de prendre decisions col·lectives. Insisteixo que ell té una gran trajectòria en termes de govern electrònic i govern obert, des de les persones pioneres al món i sobretot al que és l'àmbit de la Unió Europea en definir quina és la frontera on ens estem situant ara, i crec que amb aquesta presentació jo ja li donaria pas amb ell. Moltes gràcies, David, per la teva participació, i espero que la resta gaudiu d'aquest matí que tindrem. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies. Hola a tothom. I'm going to speak in English. Jo us parlaré en anglès perquè és la llengua que utilitzo cada dia. A l'escola d'administració pública li agraeixo moltíssim la invitació i espero estar a l'alçada de les paraules tan amables que has dit de la meva persona. Jo ja he estat treballant en aquest camp des de fa molt de temps. Permeteu-me que comenci amb una afirmació. Després de tant de temps treballant en aquest tema, hem estat parlant de l'utilització o de la construcció, diguem-ne, de serveis centrats en l'usuari des de fa molt de temps. Encara no hem arribat aquí. Encara no és una realitat. Jo recordo l'any 2005, amb la declaració de la Unió Europea, que parlava de la importància de posar l'usuari al centre dels serveis públics, i tanmateix la realitat no és aquesta. Encara no. Encara no hem assolit el que voldríem tenir. Permeteu-me que comparteixi algunes diapositives amb tots vosaltres per tal, doncs, d'il·lustrar el que estic dient. Espero que tots i totes veieu bé les diapositives. Hem de reconèixer, necessitem reconèixer, que després de molts anys, l'adopció de la governança digital és decebedora. No podem afirmar si està centrats en l'usuari, en els nostres serveis. De fet, només el 40% dels ciutadans europeus utilitzen serveis en línia. I el que és preocupant és que podem veure no només una bretxa, la qual cosa és normal, sinó que encara veiem com aquesta bretxa està creixent amb els anys. Així doncs, aquestes estadístiques, aquestes xifres estadístiques, ens expliquen una història molt llarga, que no només ens indiquen que hi ha una bretxa, que la bretxa està augmentant, estem amb un 16% aquí, i ara aquesta bretxa és el 30%, però també trobem que no està millorant. Tothom està comprant en línia, però poques persones estan utilitzant serveis de governança digital. I veiem dades similars quan comparem serveis d'informació, és a dir, accés a la informació i serveis de govern electrònic. És a dir, que a l'hora d'accedir a la informació hi ha una certa millora, una petita millora, però no podem sentir-nos satisfets, especialment atès el fet que hem estat treballant en aquest camp des de fa més de 20 anys. Això no és suficient. No podem afirmar que estem centrats en l'usuari. I el problema és que quan analitzem les xifres estadístiques oficials que veiem aquí, els informes oficials ens diuen que estem a un 82%. Els serveis públics europeus a nivell general estan a un 82% de centralitat de l'usuari. Hi ha una bretxa entre les paraules utilitzades per la política i l'adopció i l'experiència real dels ciutadans. I hi ha una diferència entre posar les mètriques oficials i el que experimenten els ciutadans cada dia, el que jo experimento cada dia com a ciutadà, pel que fa als serveis de governança digital, de govern electrònic. Està clar que això és una mitjana. Hi ha molt bones pràctiques, però això no resol el problema. Hi ha poca coherència entre els líders i els que estan darrere. Algunes administracions públiques, certament a Barcelona i Catalunya, estan en el front de lideratge. Però en relació al que experimenten uns usuaris i altres,
fa que l'experiència de l'usuari sigui encara pitjor, perquè hi ha molta incoherència. Els costos de transacció, el que s'anomena els serveis fang. Hi ha molt de fang en els serveis. Això és important. A qui li importa? Al capdavall, hem de passar alguns minuts de més per accedir a un problema, a un servei públic que fem de manera poc habitual, i això pot ser doncs, un inconvenient per a les persones riques que no volen perdre ni un minut. Però podríem dir que la gent experimenta bons serveis? La realitat és que no. La realitat és que no, que té molta importància. Primer, perquè si la gent utilitza els serveis públics, això significa que els diners públics no estan sent gastats bé. I nosaltres hem gastat moltíssims diners públics en això durant els 20 anys, els darrers 20 anys a Europa, i això és un problema. No només perquè els diners públics no estiguin sent ben invertits, sinó perquè condueix a una crisi de credibilitat en els serveis públics. La reputació dels serveis públics, quan parlem del govern electrònic, no és prou bo, i això condueix a un descontentament. De manera que la publicació de dades que no reflecteixen la realitat, tots i totes sabem, les terribles conseqüències que tenen, que té el fet que els ciutadans no tinguin confiança en les dades proporcionades pels governs. Això ho hem experimentat en els últims anys. Hi ha molts ciutadans que no s'han comportat com haurien de comportar-se durant la pandèmia senzillament perquè no confien en les dades proporcionades pels governs. Per tant, no hauríem de ser laxes pel que fa a la bretxa entre la realitat i les nostres afirmacions i dades publicades. En segon lloc, el que és més important és que, a més, aquestes molèsties poden no ser un problema per a persones com jo mateix, però, de fet, actuen com a un obstacle molt potent per a les persones que necessiten més dels serveis públics. Voldria fer una cita del llibre de Hans Sandsten, que és que Sunstein ha publicat un llibre titulat Sludge, que significa fang, el mal disseny de serveis. I és molt potent el que diu. Diu, quan la gent es veu confrontada per els mals serveis, pel que jo anomeno el fang, senzillament es donen per vençuts i doncs perden un resultat promès, una visa, un lloc de treball, un permís, una oportunitat educativa o un ajut, una assistència mèdica necessària. Senzillament la gent es dona per vençuda, no només per una pèrdua de temps, sinó el que és més important encara, per una pèrdua de confiança. És a dir, la gent desconfia i la gent que necessita més dels nostres serveis ja tenen una capacitat molt limitada, unes fronteres molt limitades a l'hora de tractar amb una situació. I això és important, perquè perden frontera. I també és important per l'economia, perquè quan analitzem les startups, el que comparteixen les històries d'èxit, les startups disruptives, el que comparteixen és un enfocament obsessiu en la centralitat de l'usuari en el seu servei. Per tant, la centralitat de l'usuari en els serveis, el tipus de servei que posin a l'usuari al centre, és no només fonamental pels nostres ciutadans, però també és... ...creates an ecosystem, a shared culture and the expectation for excellent services that are so important. You know, we can complain all we want about the large platform, but the reality is they achieved almost this... unbelievable rates of usage. Tenim unes taxes d'ús doncs que no veiem en el camp públic, però sí que ho veiem en el camp privat. Les startups obsessivament enfocades en la centralitat de l'usuari. A veure, jo sé que hi ha excepcions. Ja sé que hi ha excepcions i que experimento cada dia, però a nivell global, estic parlant a nivell global, no hem assolit els nostres objectius. El disseny centrat en l'usuari és una cosa molt, molt clara. Tothom pot afirmar que ho és. Quan diuen que el 82% dels serveis del govern electrònic es basen en la implementació, és a dir, en tenir el servei en línia o fins i tot pitjor. Senzillament, en tenir, doncs, rebords ben arrodonits. Però un disseny centrat en l'usuari afecta tot l'espectre
tot el continu de la política pública i dels serveis públics. I no podem... Qualsevol dissenyador fantàstic de webs no pot fer un servei que està malament concebut des del punt de vista de la usabilitat de l'usuari. No pots concentrar-te en la interfície, t'has de concentrar en el contingut. I sovint el dissenyador de les persones que estan interessades en l'usuari només estan implicats quan es tracta d'implementar el servei, no quan es tracta de dissenyar el servei. El servei, malauradament, és dissenyat amb la percepció que té el subministrador del que es necessita. I això ho hem experimentat moltíssimes vegades. Una experiència específica que jo tinc és la signatura digital i la identitat digital. Jo ja he estat treballant des de fa 20 anys en el govern electrònic, en el camp de la signatura digital. I a hores d'ara, cada vegada que he de signar un document digitalment, he de preguntar com fer-ho. I jo sóc una persona experta en el tema. I he de reaprendre tot el procés cada vegada. I a Europa estem lluitant, ja tot arreu, no només a Europa, estem lluitant amb la digitalització i amb la signatura electrònica. I he de dir que les empreses l'utilitzen cada dia. Aquest és senzillament un exemple d'un servei que a mi em sorprèn, perquè és molt necessari, i un dels problemes que tenim és en termes de govern, no en termes d'usuari. És a dir, ser, estar centrats en l'usuari significa analitzar com l'usuari, com el ciutadà interactua i com interactua amb diferents subministradors de serveis. I no estic dient que nosaltres som el govern i estem encarregats de la digitalització i nosaltres utilitzarem la nostra manera de digitalitzar. No, això no serveix ni pels ciutadans ni pels subministradors de serveis. Com dissenyem un servei que pugui afegir incentius per utilitzar un servei públic digitalitzat? Molt bé, aquesta és una àrea en la que veritablement necessitem canviar el nostre enfocament, el nostre abordatge. És a dir, el disseny centrat en l'usuari implica o abasta tota la cadena de disseny. Però també hi ha un segon factor que implica dos riscs. I en aquesta presentació d'avui és molt important per la resta de temes que vull presentar-vos. A veure, qualsevol servei públic té dos extrems. Aquí tenim una de les figures mítiques de l'Odissea. I veiem aquí, doncs, l'estret entre Sicília i el continent italià, entre la volta italià, que era un lloc molt perillós. D'una banda teníem el monstre de múltiples caps, que és la por, en la meva metàfora, i a l'altra banda tenim, doncs, com una mena de vòrtex, una mena de remolí. I aquesta digitalització ha de passar pel mig, entre la por i el remolí, entre el vertigen. I ens hem de concentrar en els usuaris del client. I, malauradament, el govern digital oscil·la entre l'accés i la por. No comencem a partir de les necessitats, sinó que comencem a partir de les solucions. Típicament, els governs aleshores busquen la següent solució abans d'haver, doncs, controlat l'anterior. I la tendència sempre és a més, sempre a més, l'esglaó següent. Però la realitat, el que necessitem actualment, el govern electrònic, bàsicament és una gestió bàsica de dades amb uns serveis personalitzats, senzillament tenint millors dades i utilitzar-les de manera adient. I no és correcte veure l'esglaó següent, l'etapa següent, abans d'haver controlat l'anterior. D'altra banda, però, tenim la por. I la por està molt ben tractada a la guia. La por a la que em refereixo actualment és una preocupació legítima. No estem parlant únicament de protecció de les dades, sinó dels esbiaixos, del disseny digital. És a dir, que el problema és que aquestes pors massa sovint monopolitzen el debat en el sector públic i actuen
com una palanca molt potent per a aquells que es resisteixen a la digitalització. És a dir, que la idea és concentrar-nos en quines són les veritables oportunitats, és a dir, el remolí o el vertigen, i quines són les veritables pors. L'enfocament ha d'estar centrat en començar amb les necessitats de l'usuari i pensar de manera realista com ho hem de gestionar. I sabem que el remolí o el vertigen i la por són els dos extrems que ens paralitzen. Molt bé, us donaré un exemple del que vull dir amb tot això, de com tractar aquests temes. Aquesta és la tarifa d'energia social de Portugal. I això immediatament implica estalvis d'energia. És una manera de pagar menys per l'energia. És una reducció de costos pels ciutadans. I implica un estalvi pels ciutadans. Com podeu veure, no es tracta d'un disseny d'interfície. No és una interfície massa maca. El projecte ha estat dissenyat de manera molt potent i, de fet, és automàtic. És un registre automàtic. Tant és així que el 40% de la població portuguesa ha rebut aquests beneficis. Això va guanyar, doncs, el premi al Servei Públic de les Nacions Unides l'any passat. Comença amb les necessitats de l'usuari utilitzant les dades de manera adient i utilitza dades bones, robustes, basades en registres, ben arrenglarades, de manera que s'ha fet un enorme esforç sobre la infraestructura, no només sobre la interfície, però el resultat és molt potent. No només, i és potent no només perquè la interfície és clara, sinó perquè existeix una necessitat cabdal de pagar menys per l'energia, especialment ara que tenim aquest problema, sobretot a Espanya, amb els preus de l'electricitat. Molt bé, això pel que fa a l'enfocament sobre les necessitats de l'usuari. Però ara bé, quan parlem de la intel·ligència artificial i de l'adopció més avançada de la intel·ligència artificial, aquests són dos estudis de cas encarregats per la Comissió Europea. La primera s'ha dut a terme a Dinamarca i tracta sobre és analítica per evitar el frau en els serveis socials. És a dir, identificar i evitar un frau potencial pel que fa a l'utilització de la subsidi d'atur, etcètera, i altres beneficis socials. I això forma part de l'acció del govern danès i és controvertit. És a dir, això no està establert per ajudar els ciutadans, sinó d'alguna manera per evitar que els ciutadans utilitzin fraudulentament un servei públic. Així doncs, aquest és un exemple i l'altre exemple són dades. La mineria de dades de Finlàndia. Aquí els investigadors i els usuaris poden actuar conjuntament per accedir a les dades a partir dels subministradors de serveis sanitaris i del govern. En dos casos d'estudi estan disponibles, però el que és interessant d'aquests dos estudis de cas, tenim algunes de les analítiques de bases de dades més avançades del món aquí. En dues exigeixen un instrument legal, una base legal per a la protecció de dades. És a dir, que han dedicat molts esforços a desenvolupar aquest servei. De fet, es suggereix que necessitem gestionar aquesta aplicació de manera molt curosa i penso que la guia és molt i molt útil en aquest sentit, a l'hora de tractar no amb els obstacles potencials, sinó amb els obstacles reals. El que necessitem és d'una avaluació escaient dels riscs sense que se'ns arrossegui cap a la banda de la por. Molt bé. A Europa hem tingut aquest exemple.
la declaració de Berlín, que ha estat una empenta molt forta cap a la digitalització, però subratlla de manera molt clara la importància de tractar amb aquests riscs. Una frase, de fet, diu que hauríem d'empènyer doncs, la utilització per part de la nostra societat, especialment aquells que se senten menys segurs pel que fa als serveis digitals o que troben molta dificultat a l'hora de mantenir-se al dia i actualitzats amb aquests serveis. Això pel que fa a la protecció de dades. I també pel que fa a la intel·ligència artificial activa, es diu que s'ha d'ajudar a la societat a superar alguns reptes i no repetir el que veiem a la societat, és a dir, els reptes socials, els problemes de les persones, etc. I també s'emfasitza els esbiaixos. He de dir que el govern, la percepció del risc és molt oberta. Històricament, els darrers 20 anys ha estat utilitzada per aquells que volen resistir-se a la innovació i al canvi. I necessitem d'un bon coneixement i una bona avaluació del problema, tal i com ho afirma la guia, per tal de superar aquest repte i fer una avaluació realista dels riscs sense evitar la por, sinó tot gestionant els riscs. Jo he analitzat moltes de les dades. Tenim moltes experiències positives, tal com hem vist anteriorment, en el cas danès. Però tenim molta experiència amb moltes administracions públiques a Europa i he llegit un informe recentment i no voldria parlar més del temps que se m'ha assignat i tampoc voldria parlar únicament del que nosaltres hem escrit en el nostre informe, però aquests són els factors d'èxit i tenim molts exemples a la nostra web. El disseny organitzatiu, el procés, la gestió... Són factors d'èxit si vols estar centrat en l'usuari i t'indica com pot fer-ho. El problema és que no tothom té aquesta pressió i aquest incentiu i aquesta motivació de ser centrats en l'usuari. De fet, sovint ens manca l'incentiu per millorar els serveis públics, degut a la manca de competència, però sabem alhora que hem d'utilitzar els incentius que tenim entre mans. I l'incentiu que tenim entre mans és el contacte directe amb el ciutadà. L'administració local és l'espai, és el lloc on la innovació dels serveis públics és més efectiva, perquè som els que estem més a prop del ciutadà. I segon, el poder de la transparència i la rendició de comptes. Aquests són els incentius al servei públic. I podríem parlar de dos tipus d'acció. A veure, per a aquells que volen innovar, poden analitzar aquests factors d'èxit. Però si vols millorar, incloent-hi totes les administracions públiques, és a dir, fins i tot aquelles que resisteixen més al canvi, una part és millorar o enfortir les capacitats i l'altra part és proporcionar incentius. Voldria concentrar-me en quatre factors. Primer, mètrica d'adopció oberta. És a dir, com pots estimular la centralitat de l'usuari? Com pots concentrar-te en la necessitat de l'usuari? Doncs bé, tot adoptant mètriques obertes. Mètriques d'adopció obertes. Això és importantíssim. La Comissió Europea hauria d'aplicar això com a cosa obligatòria. Cada administració pública hauria d'obrir les mètriques d'adopció perquè són incentius molt potents per a l'administració pública, perquè respongui, perquè quan ningú no l'utilitza, aleshores, terrible. És a dir, s'han d'obrir les mètriques d'adopció com a gran incentiu. Jo convido a l'administració pública catalana a que segueixi aquesta empenta cap a l'obertura de les mètriques d'adopció. El segon factor, que està entre línies aquí esmentat, no ens hauríem de concentrar massa en gastar diners, sinó en capital polític. La qüestió és poder que tothom dins de l'administració pública estigui a bord del mateix barc i donar capital polític a l'hora d'empoderar la unitat digital
per tal d'executar i posar en vigor els estàndards en tota l'administració pública. I no parlo de l'estàndard ISO, sinó parlo de l'estàndard de governança, els estàndards de servei i d'interfície. Necessitem d'una experiència d'usuari més coherent. Necessitem fer això. Per fer això necessitem empoderar aquells que gestionen el govern digital per establir digitals que siguin vàlids dins de l'administració pública i en tota els diferents nivells i entitats. Hem de deixar de concentrar-nos en la despesa. Quan el Regne Unit va voler consolidar 5 webs governamentals en una única interfície o sistema pels usuaris, varen cridar a Mike Bracken, van crear un servei digital governamental i van donar a aquestes persones el poder en de cop i argentini. És a dir, a cada equip se li ha de donar el poder que necessita. El tercer punt que m'agradaria fer és que hem d'enfortir el nivell local. Els incentius europeus per crear serveis públics centrats en l'usuari han de concentrar-se aquí. I massa sovint, especialment a Europa, el nivell local no està prou implicat en la definició de política pública. I, finalment, no per això menys important, voldria concentrar-me en fer que les coses bàsiques estiguin fetes correctament. No ens hem de concentrar en el que és més visible o pompós o de cara a la galeria, la interfície. En particular, necessitem de bones dades. No podem ni tan sols parlar de maquinari si no millorem de manera dramàtica les dades que necessitem a la nostra governança en tot el govern públic. Només així podran estar disponibles quan es tracti de l'aprenentatge de les màquines. Necessitem més bona governança per aquestes dades, dades que siguin vàlides en totes les administracions públiques. I finalment, i amb això acabaré, vull fer una crida envers la responsabilitat per part de tots nosaltres. Després de la pandèmia, i amb l'experiència de la pandèmia, ens hem de prendre molt seriosament aquest tema. No hem de fer promeses buides. Hem de complir les nostres promeses. No hem de publicar xifres estadístiques si no estem segurs. Hem de ser responsables. Treballem amb xifres, perquè aquí estem tractant amb les vides de les persones i perquè les vides de les persones són el més important i les persones estan furioses. Ja no hi ha espai per badar. Hem de concentrar-nos de manera molt seriosa en les necessitats dels usuaris i resoldre els seus problemes. Aquest ha de ser el punt de partida de qualsevol desenvolupament. Això és tot el que us volia dir. Volia recordar-vos que serem els anfitrions amb User Centricities, de la qual Barcelona és sòcia, doncs un aplec en el que ens concentrarem en la centralitat de l'usuari, amb diferents consellers delegats de startups i representants al nivell de diferents governs locals. Aquest és un projecte amb el que estem fent amb 11 ciutats d'arreu d'Europa. Gràcies a totes i a tots. Aquí teniu les meves dades de contacte, si voleu contactar-me, i estic molt il·lusionat de poder respondre a totes les vostres preguntes. Moltes gràcies, David, per aquesta presentació tan, no, tan farcida d'idees i de coses que, no, que ens faran pensar tots, crec. Tenim un petit espai de 6 minuts per fer preguntes. De moment no en tenim cap en el Questions and Answers. Com sabeu, al final de la sessió també hi haurà un espai pel debat. Per tant, teniu temps de reflexionar sobre tot el que heu sentit i fer aquestes preguntes al David. Però a mi sí que m'agradaria, no, fer-li un parell de preguntes. Molt breument has parlat de l'empoderament dels equips, no, que s'han de dedicar en aquesta activitat del govern digital. I com a escola d'administració pública crec que no ens toca preguntar quin tipus de capacitats, quin tipus de perfils hauríem d'estar buscant o potenciant els treballadors públics perquè poguessin, d'una vegada per totes, treballar, doncs, amb l'usuari al centre, sent conscients d'aquesta importància de les dades que tu comentaves, etc. Yes. Doncs sí. So,
A veure, a mi m'agradaria dir una cosa que potser serà controvertida, però necessitem d'un sistema de contractació més flexible a la nostra, administració pública. Ara per ara, l'experiència que tenim és que a Itàlia i en el Regne Unit teníem poders extraordinaris, fins i tot ministres que es triaven a una persona i li donaven un gran poder per a contractar qualsevol, és a dir, portar a persones al sector privat. Jo penso que això està bé una vegada, però no és un model sostenible. Necessitem d'una manera diferent de fer-ho. El que està clar és que hi hauria d'haver una combinació, una barreja. Com podria expressar-ho? Una fluïdesa, diguem, més gran entre el sector públic i el sector privat. Jo penso que el rerefons del sector privat és un avantatge en alguns casos, des del punt de vista de la digitalització. Penso que no podem fer silos o sitges o compartiments estancs en aquest camp. Sé que hi ha moltes persones en el sector privat que estan molt, molt motivades. I Cupi Argentini crec que va ser una de les persones més poderoses d'Amazon i va venir a treballar pel govern italià i va establir un equip que encara està en funcionament i és molt poderós. Ja no està aquí perquè el govern ha canviat i així funcionen les coses. És a dir, que l'equip de digitalització ja no té el mateix equip, el mateix poder que tenia abans. I això no és bo. Necessitem de persones exteriors. El que està clar és que no podem canviar completament l'abordatge de govern digital només en 5 anys. De la transparència en la, no, la presa de decisions automatitzada i què passa quan aquesta tasca s'externalitza a empreses no, externes a l'administració. Doncs és un risc. És per això que la digitalització és tan important, perquè és l'alternativa a una externalització completa. En el govern, l'equip de lot of in-house solution and they were able to manage because they are very qualified. They were able to manage providers. We need better skills to develop and to manage external providers. And if you don't have in-house skills to develop, you are unlikely to have in-house skills to manage providers. So it's the only way to have a good arm's length relation with an external provider is to be able to do the job yourself. If you are able to do this job, you can effectively outsource. It's very dangerous to outsource without being able to do. Per tant, hem d'entendre que tenim entre mans per poder també externalitzar, no? Com dèiem. Ens pregunten què vol dir l'implementació d'estàndards a nivell d'interfície d'usuari. Well, in the United Kingdom, to give you an example, but also in Italy, in the United Kingdom, they consolidated 500 websites into one. So it's really clear, you know, they broke all the silos, said, this is the standard, this is the website, this is the design. In Italy, they did service design template, a much softer version of this. So they helped people with template toolkits to build the website that were consistent with the national standards, but they didn't actually enforce it. So it was not mandatory. So you have very different examples. In some cases, you really have a centralized approach. In some cases, you have a decentralized approach, but with standards. The thing is, if you develop a template and you don't enforce it, and then it's, you know, it doesn't really matter. Enforcement can be many things. It can be by funding, it can be soft, it can be by rewarding the best, but you need enforcement. Bé, crec que tenim temps per una última pregunta. N'estan entrant més, però les podem reprendre després al final del debat. Ens pregunten sobre quin tipus d'organització és millor per tenir un, no, un enfocament centrat en l'usuari, si un no, una constel·lació d'unitats molt ben coordinades o una unitat centralitzada?
It's a very delicate question. What I know is that you can have a constellation and it can work. I think it's more effective if there are standards. If there are very rigid standards when it comes to data governance, data formats, interoperability, and transparency about adoption data, because what we don't want is to come up everyone with a different solution and no one uses it, and consistency for users' experience. So constellation, I mean, we are no longer living in the mainframe era. It's a distributed environment. It is very easy to implement solutions that are not centralized. But what the web teaches us, decentralization works, but it requires standards. And that's how the web works, and that's how public administration should work. Molt bé, David. Passarem ara a les següents presentacions i, com dèiem, podrem reprendre el debat amb el David, al final d'aquestes presentacions, que també hi haurà un espai per preguntes. Passem, doncs, a presentar els següents ponents. Que, com sabeu, ens presentaran la guia que hem publicat a l'escola, que és la guia per la personalització dels serveis públics a través de la intel·ligència artificial. Ens acompanyen dos dels seus autors. En primer lloc, Agustí Cerrillo, que és catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat Oberta de Catalunya. Ell actualment és síndic de greuges de la UOC i també és membre de la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat. És investigador principal del projecte de personalització de serveis públics, biaixos i intel·ligència artificial cap a la consolidació dels drets digitals a l'administració del programa estatal de I+D+I orientada a los retos de la societat. Ha investigat i publicat articles i monografies sobre l'administració digital, la transparència pública i la difusió i la reutilització d'informació pública a través d'internet, l'ús de la intel·ligència artificial a les administracions públiques, la governança pública i la integritat pública i la prevenció de la corrupció. Ens acompanya també Clara Velasco. La doctora Clara Isabel Velasco Rico és professora agregada de Serra Hunter de Dret Administratiu al Departament de Dret de la Universitat Pompeu Fabra. És doctora en Dret, cum laude per unanimitat, té dues llicenciatures, Dret per la UPF i Ciències Polítiques per la UOC, i actualment forma part del projecte europeu de recerca Índigo, i participa en altres dos projectes d'investigació estatal relacionats amb l'impacte de la intel·ligència artificial, el procediment administratiu i amb la personalització dels serveis públics digitals. També és membre fundador de la xarxa de Derecho Administrativo e Inteligencia Artificial i actualment és membre del Consell Assessor de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Benvinguts i moltes gràcies per ser aquí avui també. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Núria, per la presentació. Bé, les meves paraules són per contextualitzar l'estudi que avui presentem, la forma d'aquesta guia per la personalització dels serveis públics a través de la intel·ligència artificial. Aquest estudi, aquesta guia que avui presentem, és el resultat d'un projecte de recerca que es va concebre ja fa uns quants anys, el 2017, i sorgeix d'una constatació, i és que ja en aquell moment podíem observar com bona part de les empreses tecnològiques oferien multitud de serveis personalitzats, ens indicaven o ens proposaven o ens suggerien quins llibres podíem comprar, quines sèries podíem mirar, quina música s'adequava als nostres gustos o als nostres interessos, i en canvi podíem veure que les administracions públiques amb prou feines doncs, començaven a pensar com orientar els serveis a la ciutadania, com dissenyar, com ara ens explicava en David Osimo, serveis centrats en les persones. I precisament doncs, a la vista d'aquesta divergència que identificàvem va ser quan vam pensar en sol·licitar una subvenció a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per poder doncs, finançar aquest projecte de recerca. Un projecte de recerca que doncs, va posar-se en marxa el 2018 i que va formar doncs, un equip de professors de diferents universitats i de tècnics de diferents administracions públiques. En particular, aquest estudi ha estat desenvolupat sota la meva coordinació per la Clara Velasco, també pel Ramon Galindo i la Rita Bousta, professors de Dret de la Universitat Oberta de Catalunya, i vam també comptar amb la col·laboració del Mario Aguacil, de la Sandra González i de l'Esther Moro de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat.
A més, també vam comptar amb la col·laboració com a ajudant de recerca de la Laia Casanellas. En el temps en què vam estar desenvolupant el projecte de recerca, vam tenir molt interès en poder anar contrastant les conclusions a les que anàvem arribant sobre quin havia de ser el paper de la personalització i la prestació dels serveis digitals i quin podia ser l'ús que se'n podia fer de la intel·ligència artificial. Doncs, com us deia, vam tenir molt interès en poder anar contrastant les conclusions a les que arribàvem amb diferents tècnics i directius d'administracions públiques que ens poguessin veure com les idees que estàvem identificant podien aplicar-se a les administracions. Aquests efectes, doncs, vam organitzar diversos seminaris en què vam comptar amb la participació de diferents directius, directives i treballadors i treballadores de diferents administracions públiques de Catalunya que van enriquir en les seves contribucions en la qualitat i l'interès i, sobretot, la utilitat de les conclusions a les que vam arribar en el nostre estudi. Els resultats de la nostra recerca es van recollir en un informe de recerca que teniu a la vostra disposició a la pàgina web de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i també en un document més aplicat, més orientat a aquelles persones que esteu a les administracions públiques sobre la personalització i dels serveis públics a través de la intel·ligència artificial, que és precisament la guia que presentem avui. A continuació, la Clara Velasco us en farà una breu presentació del contingut de la guia, però en tot cas jo sí que us avanço que aquest és un instrument pensat per acompanyar a les diferents administracions públiques en el procés de disseny i d'implementació de serveis públics digitals personalitzats i també en la mesura en què doncs, l'estat de desenvolupament de l'administració digital en cada administració pública ho permeti, doncs, poder utilitzar la intel·ligència artificial en aquest procés. Cal tenir en compte que des de que vam iniciar el projecte de recerca i en particular també des de que el vam acabar ara ja fa més d'un any i mig, el reconeixement de la personalització dels serveis públics ha evolucionat força al nostre país. Ja hi ha diferents administracions públiques que bé, han començat a posar en funcionament serveis més orientats a la ciutadania i més personalitzats i també s'han obert diferents reflexions en diverses administracions públiques sobre com avançar en aquest procés de personalització. Però a més, no podem desconèixer que hi ha dues normes que s'han aprovat en aquest darrer any que contemplen específicament la personalització com un principi que ha d'orientar el desenvolupament de l'administració digital. I en aquest sentit, doncs, tant el Reial Decret que regula el reglament d'actuació i funcionament electrònic del sector públic com en el cas de l'administració de la Generalitat, el Decret 76-2020 d'administració digital, específicament fan referència a la personalització i la prestació proactiva dels serveis públics com un instrument, com un element nuclear d'aquest procés de desenvolupament de l'administració digital. Bé, les meves paraules voldrien concloure's amb uns agraïments. En primer lloc, a l'Escola d'Administració Pública, perquè fa 3 anys va creure en el nostre projecte i el va finançar, però no només això, sinó que també ha cregut en els resultats que vam assolir amb aquest projecte de recerca i ha tingut molt interès en que els poguéssim difondre a través de diferents canals, doncs publicant la guia per la personalització dels serveis públics a través de la intel·ligència artificial i avui organitzant aquest seminari. També el meu agraïment al David Osimo i a la Núria Espuny, que avui ens acompanyen en aquesta presentació de la guia. Com no, doncs el meu agraïment especial a tots els membres de l'equip de recerca, doncs que amb la seva feina han contribuït en aquest resultat i que m'han posat molt fàcil la meva tasca com a director i coordinador del projecte. I finalment, doncs, a totes les persones que avui heu tingut interès en poder conèixer de primera mà la guia i que esteu participant en aquest seminari. El meu i el nostre agraïment pel vostre interès. Esperem doncs, que tant el seminari d'avui com la guia us sigui d'utilitat en aquest procés de personalització dels serveis públics digitals. Gràcies. Bé, bon dia.
Espero que estigueu veient tots correctament la pantalla. Moltes gràcies, Agustí, per les teves amables paraules. Jo també reitero els agraïments als organitzadors d'aquesta jornada i també a l'Escola d'Administració Pública per haver cregut en el nostre projecte. I com que el temps és curt i passa ràpidament, doncs us faré una breu presentació dels continguts de la guia i us animo doncs a llegir-la, a fer-la vostra, perquè com veureu en aquest cas la guia és un model genèric per al conjunt de les administracions públiques del país i que contacteu amb nosaltres si necessiteu doncs, anar més enllà del que allà hi consta. Com ha dit el David i ho ha dit rotundament, molts pocs serveis públics en realitat es presten de manera proactiva. La Comissió Europea el 2020 en el seu informe sobre administració electrònica diu que únicament aquest 9% dels serveis públics es presenten proactivament i la prestació proactiva de serveis públics és una ambició doncs, de la Unió Europea en matèria d'administració electrònica des dels inicis dels projectes d'administració electrònica i en aquest pla d'acció sobre la qüestió aprovat pel 2016-2008 ja s'establia que les administracions públiques haurien de, era un desideràtum, de prestar serveis públics digitals personalitzats. Fixeu-vos que, com deia l'Agustí, el nostre context més proper també canvia i l'actual Estratègia d'Intel·ligència Artificial de Catalunya reconeix que és necessari que perquè una administració arribi a ser intel·ligent, eficient i transparent, cal que inclogui serveis públics digitals, proactius i personalitzats. I sobretot que simplifiqui la relació amb el ciutadà i s'optimitzi la gestió de l'automatització de processos. D'acord? Una de les qüestions que normalment s'ha dit que no es poden personalitzar els serveis públics pel número, pel volum de persones a qui s'ha de prestar el servei, per les diferències que tenen cadascun d'aquests usuaris en el model tradicional de prestació de serveis analògic, doncs aquest model de serveis de prestació en un entorn analògic o de paper queda perfectament superat per als actuals desenvolupaments tecnològics, la intel·ligència artificial o el Big Data, els RPAs, a fer business analysis, ens poden ajudar, pot facilitar aquest procés de personalització i d'anticipació en la prestació de serveis públics. Ho ha dit el David, ho ha dit l'Agustí, si el servei privat ens suggereix què volem veure a partir de les nostres visualitzacions prèvies, si Amazon ens suggereix productes per comprar a partir de les compres prèvies o de la informació que nosaltres hem facilitat, no? Si tinc un fill de 5 anys que li agrada jugar amb plastidecors o plastilina, doncs Amazon sistemàticament m'envia ofertes, no? Sobre suggeriments d'algunes altres joguines que li poden interessar. Doncs si això ho fa sistemàticament bé, perquè com deia el David, estan orientats al consumidor, no? A l'usuari, si això ho fa el sector privat, per què no ho pot fer l'administració pública? Si això és el que esperen els ciutadans de les administracions, com ho podem fer? Quines eines tenim? És veritat que tenim ja normativa, aquest Reial Decret 203 de 2021 i el Decret 76-20, que preveuen amb dos el principi de personalització i a poc a poc l'ordenament jurídic es va apropant a aquest ideal d'administració electrònica que ja des del 2008 l'administració es considerava per part de Nacions Unides com una manifestació ideal del govern electrònic, no? L'administració centrada en el ciutadà. Què és la personalització dels serveis? Doncs si llegiu molta de la literatura que tenim citada a l'estudi i a la guia, doncs hi ha multitud de definicions que estan estretament vinculades a la disciplina que fa o que proposa aquesta definició. No hi ha una definició comú o global del que s'ha d'entendre per personalització. Però totes les definicions inclouen que la personalització doncs, ha de tenir en compte la finalitat de la personalització, no? Per a què personalitzem, el contingut d'aquesta personalització i qui és el destinatari del servei que volem personalitzar. Però el que sí que és cert és que per prestar serveis personalitzats hem de posar realment el ciutadà al centre del sistema. Per personalització podem entendre que és el procés que canvia la funcionalitat, la interfície,
l'accés, el contingut o el distintiu d'un determinat tràmit o servei. I penseu que durant tota la guia i durant tot el projecte vam utilitzar servei no en sentit estricte jurídico-administratiu, sinó en sentit ampli. Podem parlar de serveis públics en matèria de benestar social, però també podem parlar de procediments administratius, per exemple, quan s'exerceix la potestat de foment, no? Doncs aquest procés que serveix per augmentar la rellevància personal per a una persona o per a una categoria de persones, d'acord? I com nosaltres defensem amb l'estudi, i així ho deia el David, la personalització i la prestació proactiva de serveis són una manifestació de la bona administració i, òbviament, contribueixen a l'eficàcia o poden contribuir a l'eficàcia i a l'eficiència pública. I lligant amb el que també deia el David, si us fixeu en aquesta diapositiva, us dic, anem a personalitzar, però jo sempre tinc el dubte, no? Potser estem posant el bou abans que les esquelles. Hem desenvolupat tot el potencial de l'administració electrònica 2.0. Hem d'incorporar ja necessàriament la intel·ligència artificial. Quan és adequat incorporar la intel·ligència artificial o el Big Data? O simplement tenint endreçades les nostres bases de dades, tenir-les interoperables, ja ens donaria, si tenim els perfils professionals necessaris i tenim, no?, un empoderament per part de les instàncies competents, i això ja ens donaria un canvi, no?, en la gestió dels serveis públics per fer-los més proactius sense incorporar doncs, aquestes noves tecnologies disruptives. Caldria potser donar-hi una volta, perquè, com deia el David, quan parlem d'intel·ligència artificial o parlem de Big Data en l'àmbit de l'administració pública, de vegades es ven fum i hi ha més pa que formatge. Per tant, jo diria, es pot personalitzar utilitzant Big Data o es pot utilitzar la intel·ligència artificial per personalitzar serveis, però explorem abans tot el potencial de les eines de les quals ja disposem. D'acord? Fixeu-vos, i abans d'explicar-vos aquesta piràmide, fixeu-vos que el concepte de personalització és un concepte que neix en l'administració analògica. És un concepte que neix i que s'exporta, per exemple, des del Regne Unit, des de l'àmbit de l'educació, quan es parla de que l'educació s'ha d'ajustar, no?, a les característiques, a les necessitats de cadascun dels estudiants. Aquest concepte és exitós i s'exporta després a través d'informes de l'OCDE a d'altres àmbits de prestació dels serveis, no? Però és un concepte molt antic en l'àmbit de la prestació de serveis. Fixeu-vos que quan, per exemple, s'elabora un PIA en l'àmbit de la dependència amb serveis socials, només s'està fent que personalitzar el servei en funció de les necessitats de la persona sol·licitant, en funció del grau de dependència, del grau de discapacitat, de l'entorn socioeconòmic o social d'aquella persona. Doncs quedeu-vos amb aquesta idea i penseu com es pot volcar aquesta personalització amb les eines tan potents tecnològiques que ens faciliten, doncs, les tecnologies de la informació i la comunicació i les noves eines disruptives de la intel·ligència artificial. Quan parlem de la personalització i la proactivitat en la prestació de serveis públics, des d'un punt de vista conceptual, aquests dos conceptes, aquestes dues paraules, personalització i proactivitat, sovint es barregen i de vegades és indestriable. Però en puritat pot haver-hi serveis proactius no personalitzats, d'acord? Però sempre que hi ha personalització, normalment sempre ja també va acompanyada d'una proactivitat. I fixeu-vos amb la piràmide que us mostrem aquí. Un servei mínimament personalitzat i proactiu seria aquell que envia avisos a persones potencialment interessades. Aquestes persones s'han seleccionat, doncs, a través d'un perfil. I quan parlo de persones també parlo d'organitzacions, no? De persones jurídico-públiques o de persones jurídico-privades que poden estar interessades en aquesta convocatòria de subvencions, i de manera proactiva l'administració envia aquesta informació. D'acord? Un segon nivell de personalització i proactivitat és que un cop aquella persona sap, no?, que properament s'obre una convocatòria, un cop oberta se li poden facilitar, se li poden donar aquests formularis de sol·licitud omplerts, amb les dades de les quals ja disposa la pròpia administració. D'acord? Si fem un pas més enllà, el sol·licitant pot veure
que sense que ell hagi fet res, perquè ja se li han omplert els formularis de sol·licitud de manera anticipada, la pròpia administració s'avança i li proposa doncs, que se li concedirà una subvenció en funció del seu perfil. D'acord? Un perfil que s'ha elaborat, com veurem després, d'acord amb tota la normativa de protecció de dades i d'acord amb totes les habilitacions legals que siguin necessàries. D'acord? Un segon estadi, no? si ho mirem des del vèrtex cap avall, seria doncs, que es concedeixin subvencions, per exemple, sense que s'hagi sol·licitat en l'any en curs aquesta subvenció en funció de les sol·licituds anteriors que aquella persona ha realitzat. Si l'administració comprova que les circumstàncies que van justificar l'atorgament d'una subvenció l'any anterior es mantenen, d'acord? Doncs si aquesta informació és correcta, l'administració podria concedir la subvenció en relació a aquella persona sense ni tan sols haver-ho demanat. I finalment, la millora, no? Diríem, l'utopia, seria que es concedissin ajuts en funció del perfil específic de la persona amb la qual l'administració es relaciona. D'acord? Per fer tot això, tenim eines i en el futur en tindrem més, però hem de tenir en compte que, com deia el David, tenim uns riscos que genera la personalització de serveis que sovint, per aquells que tenen por al canvi, doncs són claus roents on agafar-se per no permetre el canvi, per no permetre avançar. No? És cert que tenim tota una normativa en relació a la privacitat i a la protecció de dades personals, d'acord? Òbviament, les administracions públiques, quan hagin de desenvolupar aquests projectes de personalització i proactivitat, han de verificar, han de xequejar, no? A través d'una guia quan tenen habilitació per gestionar les dades, per tractar aquelles dades de manera que sigui compatible amb la prestació del servei de manera proactiva i personalitzada, però que a la vegada sigui compatible amb la Llei Orgànica de Protecció de Dades i amb el Reglament General de Protecció de Dades de la Unió Europea. Hem de tenir en compte que aquesta forma d'actuar també pot limitar d'alguna manera l'autonomia de la persona, perquè sabeu que el canal d'informació i tot allò que l'administració, tota aquella informació que proveeixi l'administració a la persona, si només l'orienta en una determinada direcció, pot fer perdre de vista aquesta persona altres serveis o d'altres drets que pot exercir en relació a la pròpia administració. Hem de també tenir en compte, quan parlem d'igualtat i de fractures digitals, totes aquelles persones que volen sota el radar de les administracions públiques perquè no, o bé no han donat les dades, o perquè no disposen de capacitat, perquè no han donat les dades perquè són sense llar, perquè no tenen domicili fixe, perquè són víctimes de trata, perquè per múltiples qüestions podem tenir persones que necessitin contactar amb les administracions públiques, però que no puguin accedir, les administracions públiques no tindran aquestes dades, i els estem generant, aquestes persones que són les més febles del sistema, els estem generant un altre impediment per poder rebre totes aquelles prestacions, beneficis i en definitiva, pel gaudi dels seus plens drets, perquè no estan tenint accés doncs, en aquesta prestació de serveis proactiva i personalitzada. També hem de tenir en compte doncs, aquesta potencialitat intrusiva de la tecnologia. No? Ens ho deia el David ara, l'ús de la intel·ligència artificial per part de les administracions públiques s'està escurant, en alguns casos, perillosament, diria, sobretot perquè no s'està desenvolupant l'entrevessant, cap a la vessant de control, cap a la prevenció del frau doncs, en matèria financera, en matèria tributària, en matèria de protecció dels treballadors, en matèria d'inspecció de treball, i em sembla bé, sempre i quan aquest mateix potencial s'utilitzi doncs, per prestar serveis proactius i personalitzats, també en matèria no, de tot el que seria administració de foment o de la gestió de l'estat del benestar, d'acord? Perquè si no, tenim intel·ligència artificial esbiaixada només cap a un potencial ús. No? I finalment, un altre dels riscos que apareixen quan volem utilitzar doncs, algoritmes, intel·ligència artificial, sobretot quan venen proveïts pel sector privat, doncs podria ser la manca de transparència i la rendició de comptes. Jo sempre dic que quan l'administració
vol desenvolupar un projecte d'aquestes característiques, ha de comunicar molt bé al ciutadà quines són les dades que tractarà, en què consisteix el projecte, fins i tot amb infografies, de manera molt senzilla, perquè el ciutadà pugui entendre quants diners es gastaran, amb què se'ls gastaran, per què se'ls gastaran, quins són els beneficis, d'acord, i quines són totes les mesures que l'administració prendrà per evitar doncs, els altres riscos que us comentava. I també, òbviament, i és una part imprescindible de qualsevol procés d'aquestes característiques, l'administració ha de retre comptes. Doncs vam fer aquesta inversió, hem tingut aquest retorn, hem millorat en això i hem fallat en això. Això és essencial al nostre punt de vista. Si us fixeu amb la guia, tenim un decàleg d'aspectes que s'han de tenir en compte i no em puc detenir en cap d'ells perquè el temps és molt limitat, que s'han de tenir en compte quan volem personalitzar un servei. El maneig de les dades i que les dades siguin que tinguem un únic model de dades és imprescindible, que aquestes dades siguin de qualitat i actualitzades, que desenvolupem tot el potencial i que tinguem una administració digital consolidada. De la literatura es desprèn que aquests processos de digitalització de serveis per fer-los personalitzats i proactius únicament es poden desenvolupar plenament quan tenim una administració electrònica ja consolidada, sobre la qual construir. D'acord? També hem de tenir un model d'interoperabilitat clar i un sistema de gestió documental i de la informació consolidat. Que les dades i les fonts de les dades siguin adequades i vigents, no? Que tinguem sistemes d'informació que ens permetin actualitzar aquestes dades, que hi hagi un pla de mesures tècniques i organitzatives que tinguin a veure també amb la seguretat de les dades i de la informació, qui accedeix, com es gestionen aquests permisos. Un canvi cultural molt important que també ha destacat el David, que passa no només per posar el ciutadà en el centre, sinó per tenir perfils a l'administració pública que sàpiguen orientar-se, com fa l'empresa privada, orientar-se a resultats, no? I orientar-se a negoci, que diuen alguns enginyers i alguns consultors. I també hem de tenir clar quin és el nostre model de governança intel·ligent. Si us fixeu, la guia ens mostra aquest diagrama que bàsicament implica analitzar les nostres necessitats, dissenyar el servei, implementar-lo i posteriorment, de nou, fer un seguiment i una avaluació que ens permet tornar a detectar on podem millorar. D'acord? Per tant, hem d'identificar quins serveis es poden personalitzar, explorant experiències comparades. En aquest àmbit, copiar no és un desvalor. Al contrari, si alguna cosa funciona, l'hem de poder recuperar i reutilitzar. Hem de saber, hem de conèixer l'opinió de la ciutadania sobre quins serveis són més necessaris de personalitzar, de cop, i com la ciutadania li agradaria que es personalitzessin aquests serveis. La personalització i la proactivitat de serveis públics es basa, com bé deia el director de l'escola, en una cocreació de serveis públics. I també s'ha de valorar l'impacte d'aquest procés de personalització en la regulació vigent. Òbviament, s'ha de dissenyar en la fase de disseny com governem aquestes dades. Cal valorar molt bé quina disponibilitat de recursos pressupostaris i humans tenim i també hem de mesurar quina és la nostra capacitat tecnològica i de cooperació amb altres administracions o amb d'altres ens per poder dissenyar un servei exitós. També caldrà definir com es personalitza el servei i serà necessari, si s'escau, proposar canvis organitzatius i procedimentals. D'acord? Hauríem d'anar acabant, Clara. Sí, dues notes. Finalment, abans de, òbviament, i això ho sabeu tots, abans de posar en marxa un nou servei personalitzat i proactiu, seria bo provar-ho amb una prova pilot amb usuaris limitats, d'acord? I finalment, caldrà sempre monitoritzar la prestació del servei, avaluar l'impacte i quina ha estat la seva efectivitat per finalment redissenyar-lo si és necessari. I bé, com us deia, el temps és limitat. Moltes gràcies per la vostra atenció i quedem a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies, Clara. Passem a la següent ponència. Sabeu que ens acompanya Núria Espuny, que és la directora general d'Administració Digital de la Generalitat. Passo a presentar-la. Núria Espuny és enginyera tècnica de telecomunicacions, enginyera superior en electrònica per la Universitat Ramon Llull,
A més, posseeix un postgrau en govern i gestió pública de la Societat de la Informació, e-govern, i després d'una etapa en el sector privat ha desenvolupat la seva carrera professional durant molts anys a la Generalitat de Catalunya en diversos càrrecs de gestió i direcció. Té més de 25 anys d'experiència en els àmbits de xarxes informàtiques, telecomunicacions, sistemes d'informació, administració electrònica, simplificació de processos i govern obert. I va ser director general de Transparència i Dades Obertes les dues darreres legislatures. Com dèiem, actualment és director general d'Administració Digital de la Generalitat. Per tant, ens aportarà la seva visió des del govern. Molt bé, moltes gràcies. Primer de tot, doncs, agrair, no, a l'escola el convidar-nos, no, a presentar, doncs, el que estem fent a la Generalitat al respecte als serveis proactius i personalitzats, i felicitar també als autors d'aquesta guia, que jo penso que serà bueno, molt útil per totes les administracions públiques per poder tirar endavant aquest projecte que ben, penso que és un de les claus, no? Com deia el David, no? per ajudar a centrar a l'usuari, posar l'usuari al centre amb tota aquesta, diguem, en relació que tenim amb ells, no? Respecte als tràmits. Aquest és un projecte que ja es va iniciar a l'anterior etapa amb el lideratge de l'anterior directora general, Esther Manzano, i que aquesta legislatura, òbviament, pensem potenciar també amb l'esperança que aquell 9%, no, de tràmits, d'únic tràmits proactius que estàveu explicant, doncs que vegi un increment en breu. No? Vaig a passar a compartir la meva presentació. Sí, es veu bé? Tot correcte? Sí, perfecte. Bé, no entraré molt amb explicar, no, què és això de què és un servei proactiu personalitzat, perquè els companys ja que m'han precedit, doncs, ja ho han explicat. Bàsicament es tracta, doncs, de prestar a cada persona el servei que necessita i, per tant, personalitzat en el moment que es necessita, no, de forma proactiva. I també han explicat, no, que la proactivitat pot tenir diversos nivells i alguns d'ells no tenen per què requerir grans algoritmes complexos ni grans màquines de processament, però sí que el que crec que és molt important és tenir, com en algun moment també s'han aportat, good data, no? Dades bones per poder tenir informació de la nostra ciutadania i poder saber què necessita en cada moment la nostra ciutadania i atendre'ls correctament, no? Per això, no, deia, necessitem saber moltes dades, no, de la nostra gent, per saber què i quan es necessita, no? En aquest sentit, a la Generalitat es va fer un estudi de Big Data, no, per saber quines eren les dades que teníem al respecte de la nostra ciutadania. Es van agafar en concret dades que teníem dels diferents tràmits telemàtics en un període de del 2016 al 2019, o sigui, els darrers 3 anys, i altres dades també provenint de cites prèvies o del CQS, que són consultes, queixes i suggeriments. Òbviament, tenint molta cura amb tot el tema de les dades personals i, per tant, anonimitzant, no? Problemes que vam tenir, tornant al tema de les dades, doncs, els biaixos, no? Ens mancaven dades al respecte de tramitació presencial, per exemple, de tramitació al respecte de efectuada a nivell municipal o inclús alguns frontants nostres però sectorials. I també un que és molt important, jo crec que és el respecte d'històrics, no? Només teníem 2016-2018, amb la qual determinades correlacions que poguessin fer al respecte de repetició o freqüència d'ús d'aquell tràmit per part de la ciutadania, doncs quedava desbiaixat perquè només teníem aquell marge de 2016-2019 i, per tant, si era un tràmit que repetia cada 4 o cada 5 anys, doncs ja no ho evidenciàvem, no? A partir d'aquesta obtenció de dades, no, es va arribar a una sèrie d'hipòtesis que després detallaré una miqueta més, sobretot en relació als tràmits, per exemple, al respecte de si el tramitar normalment comportava que també es fes el bé o si quan s'efectuava un determinat tràmit la ciutadania tenia moltes preguntes i, per tant, podíem deduir que el tràmit, doncs, potser es podia, no, tenia punts de millora, no?
o també el respecte dels rols, no? El seu ciutadà actuava com ell mateix o actuava en nom d'algú altre. Bueno, en aquest cas es va decidir, no?, a centrar-se en els tràmits fets com a ciutadà i no com a gestor, no? I a partir d'aquest anàlisi, doncs, van sortir una sèrie de conclusions, no?, que va portar la idea de cinc possibles serveis proactius, no? Ara explicaré al final quin ha estat el pilot, no?, pel qual hem començat, cinc serveis proactius i de correccions amb el funcionament de determinats tràmits, precisament per això que us comentava, no?, que es van detectar que hi havia moltes preguntes i, per tant, es podia deduir que es podia millorar, no? Quines preguntes es van realitzar? Doncs, quants tràmits fa cada persona, no? Hi ha persones que repeteixen determinats tràmits, hi ha clústers, és a dir, que la persona sempre que fa, una persona fa el tràmit A, acaba fent també el tràmit B, tramiten amb nom propi o amb nom d'algú altre, es tramita per igual telemàticament o la distància física de l'oficina presencial, doncs, més propera condiciona el fet que es tramiti més electrònicament qui té més distància física, no? I amb les dades que tot això que es van obtenir, no?, per buscar aquestes possibles respostes o correlacions, es van trobar algunes respostes, però no totes. No totes, sobretot per... Van, o sigui, no totes aquestes hipòtesis o preguntes van tindre una resposta fiable, doncs perquè el que tornava mal d'abans, no? Les dades segurament no permetien fer l'anàlisi complet, no? Però d'algunes sí que es van veure relacions, no?, molt clares i evidents, no? Coses lògiques que segurament, doncs, ja sabíem sense necessitat de fer aquest estudi, no? Com qui demana una beca, doncs probablement hi tornarà, no?, molta probabilitat a l'any següent a sol·licitar-la, no?, en aquest cas, per exemple, beques universitàries, no?, o qui demana una autorització, com poden ser associacions de caçadors, doncs ho tornen a repetir anualment. Qui es presenta, per exemple, a una oposició de mosso d'esquadra i suspèn, doncs normalment es presenta, o amb un tant percent molt elevat, es presenta a les oposicions de bombers, no? I com deia, no?, també tràmits que estaven mal dissenyats o mal implementats i que presentaven moltes mal informats i que presentaven moltes consultes de la ciutadania. Per tant, aquí una conclusió que crec que fa temps que tots hem arribat, no?, com més dades i més bones, doncs més respostes i millors, no? Amb tot això, no?, amb tota aquesta informació, anàlisi de la situació, la idea era presentar una caixa d'eines, no?, que poguessin ajudar, doncs, a la proactivitat i a la personalització dels tràmits, ajudar els departaments a dur a terme aquesta proactivitat, no? Caixa d'eines que estaven formades per diverses eines, no? Una era un suport jurídic que ja derivava de, com ja ha sortit, no?, del decret 76/2020 d'administració digital i que diu que els serveis digitals han de ser proactius i personalitzats i que quan els dissenyis ja ho has de tenir en compte des de l'inici, no?, del plantejament del tràmit. I que per prestar aquest servei doncs cal el consentiment de la persona i que s'habilitaria, doncs, un registre de consentiments corporatiu a tal efecte, no?, on els ciutadans podran controlar, doncs, l'ús que es fa de les seves dades. Una altra de les eines, un cop jurídicament teníem aquesta habilitació per construir el registre, doncs s'havia de construir, no? El registre de consentiment de servei proactius i personalitzats que es va implementar a finals del 2020, que està dintre de l'àrea privada de tota la part de tramitació de la ciutadania. I el ciutadà, de fet, ho veu com una pestanya que posa subscripcions, no? I allà veu tota una llista de les coses o dels tràmits que li poden interessar, no? Com per exemple, doncs, que l'avisem quan hi hagin processos selectius, no?, dintre del que és àmbit de funció pública, doncs, determinades subvencions que li poden interessar, no? És a dir, tindria com una botigueta, no?, d'allò que en sortia en algun moment d'Amazon, no? Doncs nosaltres hem de ser a l'Amazon dels tràmits de l'administració pública, no? I també allà, a través d'aquest espai és on el ciutadà consenteix que s'utilitzin les seves dades perquè la Generalitat li doni aquest servei en concret que ell ha demanat o s'ha subscrit, no? I a més, hi ha un altre espai, no? A més, el ciutadà, perdoneu, amb aquest mateix espai, el ciutadà pot veure en detall quines dades en concret utilitzarem per donar-li aquest servei i en qualsevol moment pot subscriure's o tornar-se a subscriure.
Altres eines, el que vam fer és dotar de funcionalitats els departaments per poguessin dur a terme, no? Implementar aquests serveis proactius i personalitats. No? S'ha habilitat doncs, eines des d'un data lake, no? Per detectar les persones que poden ser susceptibles de rebre aquest servei, l'espai, no? Doncs poden configurar els serveis proactius, la part de per poder habilitar un correu electrònic que li arribi al ciutadà una convocatòria d'interès, etc. És a dir, tot un ecosistema de peces tècniques i funcionals, no? Per donar, com deia, suport doncs, en aquesta implementació i funcionament dels serveis proactius, no? Perquè puguin els departaments més fàcilment implementar. Però bé, que també surt en algun moment, no? Com ser proactiu sense danys col·laterals, no? És a dir, tot això que parlàvem està molt bé, no? És cap a on hem d'avançar, però hem de ser doncs, conscients, no? De que l'ús de l'analítica de dades té els seus riscos, no? Parlàvem de ports, parlem de riscos, no? I cal entomar i manegar aquests riscos, no? Riscos que tothom som conscients, no? Des de, que no entraré, des dels possibles biaixos de les dades a temes de protecció de dades personals, no? I, per tant, es va veure convenient obrir el meló, no? El melonet de l'ètica per evitar que l'ús d'aquestes eines tecnològiques i dades doncs, que poguessin causar al final algun dany, no? Evitar-lo almenys. Quina va ser l'estratègia? No? L'estratègia va ser descobrir doncs, com ja s'està abordant aquest tema, no? De l'ètica de les dades i dels serveis proactius i personalitzats amb altres organitzacions que ja estaven potser una miqueta més avançades, no? No? No calia reinventar cap roda que ja estava inventada. No? Es va analitzar bibliografia i captar experts externs que ens ajudessin o que ajudessin en aquell moment amb aquest estudi. No? Es va obrir un procés de reflexió dins de la Generalitat de forma participativa mitjançant laboratoris d'aprenentatge, no? Per adaptar aquestes estratègies que havien detectat a altres organitzacions, no? Adaptar-les, que no eren gaires, no? Adaptar-les a la nostra, a casa nostra, no? Veure com havien tirat endavant i poder adaptar el context a la Generalitat. Aquests laboratoris d'aprenentatge en concret van ser tres, un que era sobre ètica dels serveis proactius i personalitzats, un altre sobre el tema d'aprovació d'algoritmes i l'altre l'elaboració d'un marc de treball, un document que establia el marc de treball d'ètica dels algoritmes. I a partir d'aquí doncs, calia institucionalitzar tot això, no? I per això es va crear el Comitè Ètic de les Dades, no? que tenim creat però que hem d'acabar de constituir, per tirar endavant doncs, tota aquesta reflexions i mesures que van sortir d'aquests laboratoris d'aprenentatge, no? I que estan recollides, com dèiem, aquest document, no? Que li diem el marc de treball ètica dels algoritmes, que de fet està doncs, un document que és públic, el podeu trobar actualment ja a la web d'Administració Digital, però que cal estar pendent de l'aprovació del Comitè Ètic de les Dades un cop el constituïm. El pilot, anem cap a... No? Quin va ser el primer cas? Aquest pilot que ja és una gran experiència que hem portat a la pràctica, no? Era el de les beques universitàries, en concret de les beques d'equitat, amb una volumetria prevista de 50.000 sol·licituds, amb la qual era doncs, un repte, no? Aquesta, poder posar en proactiu aquest tràmit. Com va anar? No? Doncs, bueno, l'estudiant rep, si t'has subscrit, rep un correu d'avís amb un formulari preomplert, i si les dades no han canviat, doncs simplement ha de confirmar, no? I a partir d'aquí, la GOUR, que en aquest cas era qui gestionava les beques universitàries, doncs genera, en el cas que les dades siguin correctes, genera un certificat que excepciona l'estudiant del pagament de la matrícula i, a més, en el cas de que a part d'excepcionar del pagament de la matrícula, l'estudiant tenia dret a rebre algun import monetari addicional, doncs se li donava a l'estudiant i ja està, i això és tot. I l'estudiant ja no,
té cap moïna de res més, s'ha de focalitzar en estudiar perquè nosaltres ja li recordarem l'any que ve, quan hi hagi la convocatòria de beques, doncs que veig que queda. Ràpidament, no? Quins són els propers casos d'ús que volem impulsar des de la Generalitat, no? Altres serveis, doncs, des d'avisos per convocatòries, per subvencions, per ajuts, no? Per declaracions anuals, no? Per exemple, que una entitat que ha de presentar cada any un període determinat del 15 de març al 15 d'abril, doncs t'avisem perquè no se't passi, no? I aquests serien el que diem els avisos generals, no? Igual per tothom que s'ha de subscrit, avisem a tothom a la mateixa vegada. Hi ha una altra tipologia que serien els que són a implementar serveis personalitzats en aquest cas, amb el sentit de que t'aviso tu quan a tu et toca perquè tens un determinat fet vital, no? O una condició sobrevinguda, com pot ser doncs, que de sobte has desvingut família monoparental o una altra persona ha desvingut família nombrosa, no? O serveis de renovació de títols. Per exemple, si està a punt de caducar el carnet de pesca, doncs el sistema ja et proposa directament que el renovis, no? I també altres tipus de serveis proactius, no tan relacionats amb els avisos, però sí amb necessitats que sabem que té la persona, no? Com és l'assistent de tramitació, amb el sentit que ja he comentat, no? De que s'havia detectat que determinats moments de la tramitació potser el ciutadà no té clar el que li estem demanant, doncs que hi hagi alguna mena d'eina, no? Un chatbot que ell pugui preguntar i que li pugui, puguem interactuar amb ell de forma automàtica per ajudar-li a acabar la tramitació, no? I un darrer servei, que és el recomodador de tràmits, no? Que en funció del tràmit que tu facis, doncs el sistema t'avisa d'altres, no? Que la Clara comentava, no? Tipo Amazon, per poder-ho tirar endavant. Doncs, res més, això és el que us volíem així explicar. Quedo també a disposició per qualsevol pregunta o qualsevol més ampliació d'informació que tingueu. Gràcies. Moltes gràcies, Núria, i moltes gràcies també per adaptar-te al temps. Doncs, sense més, demanaria a la resta de ponents que obrissin la seva càmera i passaríem ja al debat i a les preguntes que han anat entrant unes quantes. D'acord? Ens falta el David. D'acord. Tenim una primera pregunta que crec que es va dirigida al David. Hem demanat que ens ho diguessin, però no ho especifica en aquest cas, però jo crec que seria per al David, que ens demanen com es poden personalitzar els serveis quan no hi ha una interacció prèvia amb portals públics o és molt escàs, és a dir, amb quines altres fonts de dades podríem treballar? Hola. Aquí hablo en castellano, ¿verdad? Sí. Perdona. Muchas gracias. Bueno, dato administrativo, o sea, hemos visto, ¿no? Que los ejemplos que hemos tenido presentado por la Generalitat son basados en dato administrativo, no en dato de interacción del usuario. Pero es un, o sea, base de dato anagráfico, de la renta, dato administrativo. Dicho esto, inteligencia artificial, no necesariamente. O sea. Molt bé. No sé si algú més té alguna cosa a dir sobre aquesta qüestió. No? Passem a la següent pregunta. Tenim una pregunta que no sé si ens ve des de França, però en qualsevol cas fa referència a França. I ens comenten que sobretot des de la crisi de la Covid, aquesta persona veu molts exemples de personalització al sector de la salut. Ens pregunten, ens demanen si hem vist aquesta mateixa evolució a Catalunya, si hi ha aplicacions personalitzades, informacions adreçades a tipus de persona en concret. No sé si potser la Núria ho coneix o... No, jo no ho conec en concret. No vol dir que el meu equip, jo ja us dic que hi ha aterrat, no fa gaire. En tot cas, si no ho coneixem encara, ho coneixerem, perquè la idea és aprofundir en totes experiències, perquè penso que ens hem d'enriquir de totes les experiències d'altres administracions. Vull dir que... I no sé si la Clara i l'Agustí, que potser han fet, no, una recerca comparada, no? O estan atents al que passa al nostre voltant. En un estadi molt inicial, la campanya de vacunació contra la Covid-19 a la Generalitat de Catalunya, diguéssim, s'ha dirigit a grups target, no? En funció de l'edat. Doncs, si tens estan dels 12
els 29, si no recordo malament. Abans ho van fer amb els grups de 20 i pico fins a 40. És a dir, els avisos sí que s'han personalitzat, en aquest cas, en l'àmbit de la campanya de vacunació. És un nivell de personalització molt, molt ínfim, diríem, només en funció de l'edat i de les dades que manega el Departament de Salut, però aquí tindríem un embrió, diríem, ni que sigui a nivell informacional, de vacuna't, que no estàs vacunat i tens ara doncs, vacunes disponibles i cita disponible. Crec que jo seria, diríem, un mini exemple. No? Segurament no estan tan desenvolupats, pel que jo sé, com a nivell de França, però s'hi estan treballant. Mm-hmm. Tenim una pregunta, que jo crec que també adreçaríem a la directora general. No? El David feia referència, no?, a l'assignatura digital, a l'usuari digital, etcètera, no?, a les dificultats que això comporta. Hi ha algun pla per crear un usuari digital únic, un repositori on constin totes les dades que té l'administració de cada persona i on es pugui gestionar els permisos d'accés, és a dir, no?, facilitar-ho en aquest sentit? El micro, Núria. Hi ha una... el que en diem la base de dades de contactes de la ciutadania, que és un, bueno, és està molt lligat a lo que és administració o tramitació electrònica. Si la pregunta, i això ja s'està treballant, diria, si la pregunta és que pugui ser d'ús per tots els departaments de la Generalitat i compartit amb tots una base única de ciutadania que tots els departaments que tinguin en relació la coneguin, bueno, és aquesta que us comento de tramitació. Sí que s'està fent també, en aquest sentit, un inventari de dades va començar, bueno, que s'ho estan portant des de la Direcció General de Transparència, bueno, ara és Dades Obertes i Transparència, que es va iniciar, i aquí també es veurà com podem, si diferents departaments tenen bases de dades comunes, i en aquest cas amb dades o informació respecte a la ciutadania, com podem millorar tot això de cara a gestió de coneixement intern i corporatiu de l'administració. Vull dir que ara hi ha una base de dades amb unes dades concretes de la ciutadania respecte de dades de contacte o dades de tramitació, però segur que hi ha en departaments informació respecte a la ciutadania provenint d'altres diguem, contactes amb els departaments. I això és simplement és un dels projectes que podria arribar a sorgir després de fer aquest inventari de dades que s'està fent des de la Generalitat per veure d'unificar i de ficar ordre a les dades que tenim a casa nostra. No sé si contesto. Com deia David, és un tema important. No? Importantíssim. Les dades. Importantíssim. O sigui, jo penso que una de les... i m'ha sorgit, abans que tenir intel·ligència artificial o potència de computació per poder... Si no tenim... I és més, encara que tinguéssim tot això, si no tenim dades bones, vull dir, no farem res. Penso, de fet, és una de les coses que penso que en aquesta legislatura hem de ficar molt de focus dintre la Generalitat i dintre, en general, les administracions públiques. El tema de les dades, vull dir, el món privat, també com apuntàveu, va cap allà. Doncs, nosaltres no ens podem quedar enrere de cap de les maneres i, a més, tenim molta informació a la ciutadania. És a dir, que tenim moltíssima informació que podria ser útil cap a la ciutadania. L'altra reflexió que hauríem de fer és perquè la ciutadania, no?, dona fàcilment, tan fàcilment i tan alegrement les dades, no?, al sector privat i, en canvi, amb nosaltres, ostres, hem d'anar amb consentiments, que ja em sembla correcte, que és el que ha de ser, però la reflexió aquesta de, no?, de poder entomar o veure com fem perquè hi hagi aquest canvi de percepció de la ciutadania versus nosaltres, amb el sentit de dir, nosaltres no som els malos de la pel·lícula, nosaltres som els buenos de la pel·lícula, que si tu em dones les teves dades, t'ajudaré, no? Et diré quan pots rebre una ajuda, te diré que ets potencialment receptor d'un ajut o que necessites que no t'amoïnis, que ja et renovaré jo aquest paperet o aquest carnet. I doncs, això penso que també és una de les coses que hem de posar sobre la taula a les administracions per fer entendre a la ciutadania aquest, no, que realment los buenos somos, no, som l'administració pública. Bé, jo, si em permeteu, una mica el fil de,
de les consideracions que feia la Núria, no? algunes idees, no? Algunes de les quals estan recollides a la guia. Efectivament, la qualitat de les dades és un element determinant en qualsevol projecte de personalització i això exigeix doncs, que les dades siguin actualitzades, que les dades siguin interoperables, que ens dotem d'una governança de dades que permeti una adequada presa de decisions en relació a quins usos es fan de les dades, a com s'intercanvien, etc. No? Però una segona qüestió que ha anat sortint en alguns moments del seminari és com arribem a trobar un equilibri adequat entre la personalització dels serveis i la protecció dels drets de les persones, en particular la protecció de les dades personals. No podem fer qualsevol cosa amb les dades personals, tot i que potencialment allò pogués ser beneficiós per les persones, no? I en aquest sentit, en alguns casos, el consentiment de les persones usuàries pot ser una base jurídica adequada per poder personalitzar el servei, però en altres casos no podrà ser així, perquè d'acord amb el que preveu el Reglament General de Protecció de Dades i amb la doctrina del grup de treball de l'article 29 i en general l'opinió fundada de moltes persones, doncs en alguns casos, quan l'administració presta un servei, en la mesura en què hi ha una relació d'autoritat amb les persones usuaris d'aquell servei, doncs el consentiment probablement en aquests casos no podria considerar-se que ha estat manifestat de manera lliure i no es compliria d'aquesta manera amb el que disposa el reglament. I, per tant, haurem d'anar analitzant cas per cas si l'administració disposa d'una base jurídica adequada per poder fer el tractament de dades personals, no? I aquest també és un aspecte rellevant. I finalment comparteixo la inquietud que ara manifestava la Núria, no? De com és que en el sector privat tots acceptem que se'ns prestin de manera personalitzada els serveis i, en canvi, en l'àmbit de l'administració doncs, no és així i ni tampoc som capaços, com a ciutadans i ciutadanes, doncs, de compartir les nostres dades amb l'administració pública per prestar-nos serveis personalitzats, però en darrera instància per contribuir d'aquesta manera a la satisfacció de l'interès general. No? I és curiós com les nostres dades són capaços de monetitzar-les, de donar-li un valor econòmic quan a canvi obtenim un servei, com pot ser doncs, un compte de correu electrònic o un espai per emmagatzemar les nostres fotos al núvol i, en canvi, no són capaços de fer aquest exercici no de donar-li valor econòmic a les nostres dades, sinó de donar-li valor cívic a les nostres dades quan estem parlant de la nostra relació amb les administracions públiques. No? I, per tant, efectivament, aquí les administracions tenen i confiem en que la guia contribueixi en aquest procés de reflexió un paper important en facilitar aquest canvi de cultura. El canvi de fi és un canvi de cultura, no? És passar de pensar que quan l'administració personalitza els serveis és per cobrar-nos els impostos, que ha estat probablement la imatge, no? més extensa que tenim de la personalització i la prestació proactiva, a una altra visió de la personalització i la prestació proactiva més cívica, més social, no? Més de contribuir a la bona administració i a l'interès general. Bueno, avancem perquè tenim ara forces preguntes. Ens parlava, no, l'Agustí com a jurista que és, dels límits que posa, no, la normativa de protecció de dades. Ens comenta una de les persones que ens proposen la pregunta és s'han proposat ells, suposo que des d'una administració, el fet de concedir subvencions o ajuts d'ofici, però es troben amb un escull, no? Els serveis jurídics sempre els diuen que han de ser pregats. Quina seria la fórmula jurídica per poder fer? No sé, és una pregunta una mica complexa per fer-la així d'una forma tan directa. No sé, la Clara... Clar, sobretot, sense saber exactament quin és l'argument que ha donat els serveis jurídics per arribar a aquesta conclusió. No? En qualsevol cas, cal tenir en compte que la llei de procediment administratiu, com de fet em sembla que algun assistent compartia al xat, doncs preveu la possibilitat de, lògicament, d'iniciar d'ofici els procediments administratius sobre la base del coneixement que pugui tenir l'administració de les dades o informacions referents a la persona interessada. No? Per tant, doncs, en principi hi ha una base general que doncs, es pensa de la regulació específica que pugui tenir un determinat procediment administratiu habilitaria a la possibilitat de que l'administració d'ofici doncs, pugui avançar en aquest procés de personalització i de prestació proactiva dels serveis digitals. Arribant fins i tot fins al punt de la proposta de la concessió. Òbviament, si la persona interessada en aquest cas o el possible beneficiari de la subvenció no hi està d'acord, doncs és tan fàcil com dissenyar l'interfície per dir l'accepto o la rebutjo.
bàsicament aquesta podria ser... És veritat que no, la normativa no està del tot adaptada al que permet la tecnologia. Jo us deia que l'últim estadi de personalització i proactivitat potser és una utopia. També cal recordar que no totes les subvencions o no totes les mesures de foment són rogades, no? Jo estava ara fent una lectura ràpida de la Llei General de Subvencions i algunes subvencions queden excloses del seu àmbit d'aplicació i, escolteu, sempre estem a temps de modificar la llei i sempre ha d'haver-hi aquesta opció per a l'eventual beneficiari de poder optar de quedar-se fora, no? Crec que David volia comentar alguna cosa. Sí, jo tinc una duda, i la duda és sobre el que dèiem abans, que la gent no li importa dar datos a Facebook, però sí a l'administració pública. Jo no estic segur que sigui així, no estic segur que hi hagi una gran diferència, no he vist ninguna evidència que hi hagi diferents actituds. Creo que hay una diferencia más grande en el sentido que la administración pública es mucho más sensible a las personas que ponen oposición o objeciones a la utilización de datos, como en la Declaración de Berlín. La Declaración de Berlín es sobre todo para asegurar los que tienen preocupaciones sobre los datos. Me parece que los usuarios que tienen reserva a compartir los datos son escuchados mucho más por la administración pública que por la empresa privada, que no hay una gran diferencia de número, pero de peso, de influencia, sí. Y yo creo que si vemos los porcentajes, no hay una gran diferencia, igual es que le damos peso nosotros. Una reflexió interessant, no? També sobre les pors que parlàvem abans, no? Puede ser, ¿eh? No, també potser no hem fet nosaltres encara una petició de forma tan massiva com ho està fent el sector privat. Jo, per exemple, va haver, ara no ho sabré dir exactament, un moment determinat que es va obrir petició de recol·lecció de dades a través del mòbil, en un context, és que ara no recordaré exactament el d'això, i allà vam veure molt clarament que va haver molta ciutadania que es va excloure, o sigui, que va dir no vull que me la reculli, quan, per exemple, nosaltres per Waze o per Google Maps l'utilitzem. Sí que és cert que potser és veritat, no?, que escoltem més amb aquells que ens diuen que no perquè som una organització que hem de ser molt garantistes, com ha de ser. Jo sóc enginyera i, per tant, de vegades penso que potser un pelín massa, però és l'organització que tenim. I en aquest sentit, potser també és veritat que els mecanismes que el sector públic tenen, no?, amb allò de accepto el leído, accepto y pa'lante, nosaltres no ho podem fer de forma tan directa, diguem, o d'una altra forma, ho hauríem de saber gestionar això. Sí, sí, és una molt bona reflexió. Una pregunta per la Núria, no? Parlàvem abans també de la capacitació, de la formació, no? De les persones que treballem a l'administració pública, i ens demanen per què no existeix una plataforma per desenvolupar competències digitals com existeix a França i que utilitzen tant estudiants d'educació obligatòria, postobligatòria, empreses, etc. Caldria incidir en la major capacitació també de la ciutadania i dels treballadors públics també. A veure, sí, és veritat que hi ha un tema que estem posant moltes coses en, no?, en electrònic o en digital, no? I hi ha una part de la ciutadania que segurament tenen menors competències digitals que d'altres, no? I hem de veure que no surtin, no?, que quedin excloses de tot això. Llavors, hi ha diverses, formes o diverses eines que podem entomar i que jo crec que ja s'estan entomant, no? Una és la que estem fent nosaltres, o sigui, fer-los més fàcils, fugir d'allò, no?, proactivament, o sigui, tots hem patit, no?, el que és fer un tràmit amb un certificat digital, que inclús tenint un enginyer ets capaç de treure't jo crec que hem avançat amb serveis proactius, hem avançat amb per exemple, amb certificacions més lleugeres, com pot ser l'IDCAT mòbil, etcètera, no? L'altra és la tramitació TESA, no?, que també des d'Atenció Ciutadana, doncs, això és que dèiem, no?, en un moment determinat, els dubtes, que hi hagin eines que et permetin que un ciutadà que en un moment determinat està fent una tramitació tingui un suport al darrere que l'ajudi a acabar de fer o bé perquè hi ha una persona física ajudant-li o bé perquè hi ha unes eines automàtiques que li permeten tirar endavant la tramitació. I l'altre és formar la ciutadania. Això també hi ha una part, no?, d'una direcció general
de la Generalitat que té aquest rol, no? de formar a la ciutadania amb aquestes noves eines. No? Al respecte de, no, amb la pregunta en concret, no? Una plataforma per ajudar... Oye, ja sap, qui em coneix ja sap que jo m'apunto a Bombardeo, o sigui que si fa falta ens hi posem. Es pot analitzar, sí, sí. Mm-hmm. Ens demanen sobre les tres lab si s'hi pot accedir, qui va participar, quines conclusions van sorgir, si estan previstes avaluacions públiques sobre aquests pilots. Ara no tinc les dades concretes de qui va participar. En tot cas, està a la web d'administració pública, administració digital, està la informació sobre aquests laboratoris. Les conclusions a les que van arribar és el document que comentava abans, que és el marc aquell de treball que queda pendent d'aprovació pel comitè ètic i que també està publicat en obert a la web d'administració digital. Núria, ha despertat molt interès la teva presència aquí avui. Té moltes preguntes. També demanen si hi ha un calendari d'implementació dels nous casos d'usos proactius a l'administració. No, estem treballant. El que sí que us puc dir és que el pilot que van fer de subvencions de beques universitàries, el proper any seguirà sent proactiu, a més amb molt més volum, perquè a més s'ha d'incorporar, com sabeu, l'Estat ens ha transferit el tema de beques universitàries i d'educació i aquestes beques seran amb aquest format proactiu. La resta ho tenim a sobre la taula, hem d'acabar de calendaritzar, la veritat és que cal veure, no? Parlar amb els departaments, perquè clar, això no és una implicació només de la Direcció d'Administració Digital, sinó que nosaltres acompanyem i donem suport als departaments que realment són els que tenen el tràmit. Però, vaja, jo confio que això, repeteixo, que aquest 9% aquí a Catalunya de sobte faci cap arriba. Ens demanen també per la Núria sobre aquestes subscripcions de tràmits de les beques que s'han comentat. Deies que les dades no han canviat, es confirma el formulari de la beca, si les dades no han canviat, i genera el certificat. No cal signar, pregunten els ajuntaments. En quant a subvencions, tenim molts problemes per les signatures, ja que es necessita certificat digital, no només una identificació. Doncs, haig de confessar que el detall en concret no us el sé dir. Òbviament que caldrà una confirmació de que aquella és la persona. Mira, m'estan indicant que sí, que cal signar, però que es pot fer per IDCAT mòbil. Tinc els companys que m'estan donant suport a les dubtes que no... Però, escolta'm, la persona aquesta que ho pregunta, que es posi en contacte amb nosaltres i li donem tots els detalls tècnics i l'ajudem a el que faci falta. Vull dir, al final... Perfecte. Entre administracions públiques, que en algun moment, no sé, també... jo penso que al final les eines que estem emprant des d'una administració caldria poder-les extrapolar a altres administracions, perquè al final, i és més, ja tirant-me de la moto, el ciutadà ni tindria que saber amb quin... No? Quan demana alguna cosa, si al final és la meva eina o és la de l'Ajuntament d'Altafulla o de Tarragona, saps? Ha sortit ja aquest tema, no? de la bretxa digital. Pel David, si coneixes, no? Estratègies específiques per grups vulnerables, no? Com per exemple doncs, les persones de bellesa, no? Avançada o molt avançada, si coneix estratègies en algun lloc que sí, sí. Normalmente hay, ¿cómo se dice? Gente, es humano, o sea, con intermediario humano. Lo que conozco típicamente tiene más éxito un servicio finalizado a los intermediarios que intentar simplificar el servicio online de manera que sea accesible directamente por los usuarios, por los grupos específicos que ponemos aquí. Lo que no significa que no sea digital, significa que la intermediación digital es para el usuario intermedio. De acuerdo. Bé, tornant a incidir, no, sobre un espai on el ciutadà pugui, Núria, consultar totes les autoritzacions, crec que ja hem parlat que anem cap aquí, oi? No? Cap a centralitzar, no, dins de l'administració. Sí, doncs, no, sí, la carpeta ciutadana ja existeix. Vull dir, és veritat que falta la integració d'alguns, no tots els tràmits, però estem avançant cap allà, és a dir, cap a un lloc on des d'allà el ciutadà, això és amb atenció ciutadana, no som només administració,
administració digital qui està treballant. Això és més la part d'atenció ciutadana. Nosaltres ens responsabilitzem de la part de tramitació, diguem. Però jo, vamos, em consta que s'està treballant en intentar facilitar al màxim no? la que he d'accedir que el ciutadà al centre i, per tant, el suport en aquesta ciutadania, treballar de facilitar, tenir un únic lloc on la ciutadania sàpigui quins tràmits té, quins documents, inclús hi ha facilitat a l'administració pública, que tingui la cartera de serveis que nosaltres li estem facilitant, no? subscriure's i, per tant, que sàpigui en cada moment, quan amb aquest servei proactiu, quines dades seves que jo tinc estem utilitzant en el marc d'aquell tràmit, no? Perquè al final és transparència respecte a les dades, no? de la sobirania de les dades de la ciutadania. No? Bé, queden preguntes pendents, però jo crec que ho deixaríem aquí perquè no, amb aquesta última intervenció de la Núria tornem una mica a la intervenció del David al principi on en parlava doncs això, precisament, no, de que s'ha de posar el ciutadà al centre, la persona al centre. Suposo que haguéssim pogut allargar molt més la sessió perquè ja, com dèiem, ha despertat moltíssim interès, no? Moltes persones s'hi han apuntat i han quedat preguntes al tinter, però segur que des de l'escola tindrem ocasió doncs, de tornar a tractar aquests temes i per part meva res més. Passo la paraula a Eulàlia Pla, que és subdirectora general de recerca i formació en alta direcció, que farà la cloenda de la sessió. Gràcies, Núria. Bueno, jo crec que sí que s'ha generat molta expectativa perquè les preguntes no han parat i encara tant pel xat com pel question and answers no han parat d'haver-hi preguntes. Jo tornaria una mica al principi. No? El primer que ens ha indicat el David és construir serveis públics al voltant de les necessitats dels usuaris, és a dir, aquesta personalització. Penso que encara estem en fase de que segueixin un macroobjectiu que tenim, no? Les administracions públiques, i encara no ho hem fet realitat. Ara bé, penso que tant amb els exemples que ens ha posat la Núria sobre tots els projectes que estan treballant des de la Direcció General d'Administració Digital i des d'altres unitats de l'administració, perquè ens estan arribant inputs de moltes altres persones a través del xat. A més, pensem que a l'escola ja també hi hem estat contribuint, no?, amb aquesta recerca i publicació d'aquesta guia que pot ajudar i facilitar la implementació, no?, d'aquests serveis i tenir en compte doncs, que l'usuari ha d'estar al centre, no?, del nostre pensament a l'hora del disseny dels serveis. Penso que entre tots anem, no?, tirant cap aquí i fomentant aquesta implementació. D'entrada, només, i per no allargar més la sessió, donar les gràcies al David per ser aquí amb nosaltres, perquè a més és un col·laborador estret de l'escola, tal com us hem posat en el xat, doncs ja va participar en l'entrevista que vam fer en el número de la revista de l'EPAM, l'European Public Mosaic, sobre administració, atenció ciutadana. Per tant, ja ens anem, no?, abocant coneixement sobre aquesta matèria. Gràcies a l'Agustí i la Clara per una presentació que han clavat, no?, i que penso que aquesta eina serà realment útil, basada en una recerca, hem buscat evidències, hem avaluat, hem buscat models i els hem publicat amb aquesta recerca i amb aquesta guia. Sobretot, Núria, gràcies de que amb el poc temps que fa que t'has incorporat a la Direcció General d'Administració Digital ens has pogut fer un gran recull del que esteu treballant. I penso que hem de seguir des de l'escola doncs, impulsant i ajudant a que aquests serveis doncs, puguin ser ja una realitat en un futur proper. Moltes gràcies a tothom per ser-hi i agraïm la presència de tots vosaltres, que hem estat més de 300 persones en línia connectats. Moltes gràcies a tothom. Bon dia.